Aquest gest servirà per alimentar millor els nens de Granollers i la comarca. La botiga de roba Can Baldufes vol posar el seu granet de sorra a la millora de les condicions de vida de molts infants i ho farà venent imperdibles com aquest. La campanya s'allargarà fins a final d'any i està dins els actes del 125 aniversari de la botiga. El que es tracta és que totes les persones que vulguin donar el cop de mà ens ajudin, vinguin aquí, comprin la baldufa amb 3 euros i els destinem la totalitat a la Creu Roja i ells els destinen primer als nens de Granollers, després la comarca i com que estic segur que tothom respondrà moltíssim, podrem fer arribar fins a altres comarques i Catalunya. Aquesta campanya solidària va començar dimecres i els bons resultats no s'han fet esperar. Ja han venut la meitat dels 100 imperdibles que havien encarregat i ara en demanaran més per afrontar la demanda. Entrar a la botiga, comprar la baldufa i posar-se-la per dir, la idea de posar-se-la no és una idea de dir, ei, en recorda tant que has de comprar la baldufa i donarem un cop de mà tots junts. Quan acabin, informaran de quants diners s'han recollit i on han anat a parar. Només aquest curs, el Consell Comarcal destinarà 1.800.000 euros a les beques de menjador escolar, un 23% més que el curs anterior.